Hola, soc en Usul i bé, aquesta nit tindreu aquí un petit tutorial que us endinsarà en el món fascinant de la biologia. Tenim aquí darrere un model d'una cèl·lula molt senzill, no està fet a escala, només una idea aproximada, en la qual podem veure els diferents components que formen part d'una cèl·lula, no? La part interessant per la qual els alumnes se'ls pot convidar, se'ls pot convidar a experimentar amb aquest model és que, per exemple, si ens acostem als diferents components anem veient que cada un tenen especificat el seu nom, no? Amb el qual és molt fàcil identificar-los. A més, són tots dissenyats amb formes característiques i la part interessant consisteix en que si, per exemple, volem veure exactament com és la membrana, al clicar sobre aquest element se'ns obre una pàgina web en la qual tenim una fotografia feta amb microscopi electrònic amb una imatge real, no?, de el que seria la membrana plasmàtica. I el mateix passa amb la resta de components, per exemple els centriols, el qual ens denota que aquesta cèl·lula és una cèl·lula eucariota d'origen animal, donat que els centriols només són típics dels animals, i a més és el component clau de la cèl·lula, donat que és el que li permet reproduir i donar-li suport per a la replicació de l'ADN, no?, que està situat dins del nucli, que aquí podem observar. Parlant del cromosoma, podem visitar també una imatge real sobre els cromosomes, els podem veure també al microscopi electrònic i podem ampliar una mica més d'informació amb el que ens indiquen aquestes imatges. Una mica, això. Després, si tenim interès en investigar els altres components, per exemple, ens podríem anar a veure els mitocondris, no?, les cèl·lules elèctriques de les nostres cèl·lules, en les quals observeu aquí, tenim també l'altre cop la fotografia al microscopi, i en la qual veiem una imatge real que és molt diferent de la que hi ha aquí en el model, no? Òbviament, representar aquí correctament un element com aquest és bastant complicat, però bueno, la forma, que és el que ens interessava en aquest cas, ha sortit força bé, que és la forma així com a de supositori de càpsula, no? I bé, només dir-vos que és molt interessant que els alumnes puguin interactuar amb aquests elements amb facilitat, amb originalitat i experimentar una nova manera més agradable, no?, d'aprendre biologia. No deixa de ser curiós poder investigar a través d'un model i moure-us a través d'ells i acostar-se en temps real als diferents elements que formen la cèl·lula que fer-ho des d'un llibre, no? Doncs bé, gràcies per tot i fins al pròxim tutorial, que esperem que sigui de més qualitat. Tenim aquí el Renzo, que ens està ajudant amb el seu disseny. Bona nit.